Sí, sensacions rares, no? Al final sembla que com si sortíssim d'una lesió, no? Al final 2 mesos parats, almenys jo, a no ser que fos per una lesió, mai havia estat. I bueno, ara es tracta una mica de tornar a agafar forma, d'anar a poc agafant això, una mica de core, una mica de cardio, una mica de treball i preparar-nos per la següent temporada, que la part positiva és que tindrem temps per preparar la pretemporada que ve. Bé, molt content, no? Jo crec que ha sigut molt fàcil, jo crec que les dues parts teníem ganes de seguir. Va sortir l'opció i ja et dic, ens vam ficar d'acord molt ràpid i va ser, jo crec, una molt bona opció per totes dues parts. Jo ja ho he dit en algun altre lloc, jo confio molt en el club, crec que porten anys ja fent molt bona feina, fitxant jugadors molt bons, tenint en compte el pressupost, i com sempre, jo crec que es farà el millor equip possible dins de les nostres possibilitats i després ja serà feina del Pedro i de l'equip de donar el millor rendiment i aconseguir els objectius. Ha sigut una situació, jo crec, una mica típica per tothom, però sobretot això, que tots tenim moltes ganes de tornar al Congost, tant de bo puguem viure moments ben aviat, com els que hem vingut aquesta temporada, i que no dubtin que l'equip donarà el màxim perquè quan vinguin al Congost tornin a disfrutar com mai. Sens dubte, òbviament hem estat molt a gust, tant la meva dona com jo, i després la gent és molt propera, veure l'ambient que es genera en aquest pavelló jo mai l'havia viscut, i com a local sobretot, i jo sempre dic, quan estàs a gust i et trobes còmode en un lloc, no tens per què canviar, i com et dic, es va donar l'opció de seguir lligat al club més anys i encantat de poder seguir aquí més anys, de continuar disfrutant jugant per aquesta afició i, com et dic, espero que sigui molts més anys.